foc grec urbà. L'únic mestre del foc que ha estat capaç de robar la flama al mateix Déu Sol. La més global i poderosa de totes les metamorfosis que he dut a terme en aquests penosos anys. La definitiva, capaç de desafiar el poder elèctric de l'inframón, i d'apoderar-se del foc infernal.
bruixeries més obscures. Necessitaré la força de tots erudits amb els meus mestres